Què tenim aquí avui? Mira, aquí tenim amb l'ajuda de Peixos Puignau, que també ens explicarà una mica què hem fet amb el seu producte de tonyina, però perquè veieu una mica les possibilitats que té l'aprofitament del seu producte. Per exemple, aquí tenim un carpaccio de gamba. El carpaccio de gamba originalment era un producte original. O sigui, nosaltres què fèiem ara ells? Ho fèiem ara ells. Recollim la gamba, la pelem, la triturem, la prensem i surt el carpaccio de gamba com a producte primari. Què passava? Que ens quedava molta cap i vam passar de dir, bueno, doncs ja que és un producte que tenim allà i al principi no sabia què fer-ne, vam fer una extracció i és la pasta de gamba, que era un producte secundari. Això és el que tu vas provar. No, ja està provat i ara ens faltava quantitat. Correcte, no? Llavors, quantitat, també perquè els senyors són molt exigents com Déu mana i no volen cap additiu, lògicament, no? Llavors, per fer tot el tractament del producte amb tots els ets i uts, doncs hem hagut de buscar els proveïdors adequats, que arribés la mercaderia amb les circumstàncies que volíem, etc. Bé, en qualsevol cas, això ja s'està convertint en producte principal i ara estem fent el carpaccio quasi com a subproducte. Vull dir que això també és molt important perquè a vegades traiem un subproducte i diem, ostres, què hem pogut fer també? Abaratir una mica el cost del carpaccio, amb la qual cosa és més disponible per a altra gent, etc. Això és la pasta de la gamba. I de la pasta de la gamba encara es quedava un subproducte, que era tot el producte després de passar-lo per l'extracció. Llavors hem fet, això encara està en fase de proves, però hem fet una extracció amb oli de girassol, per fer una espècie d'oli de gamba que es pot fer servir doncs, per altres aplicacions. Aquesta és la part diguem-ne, de la gamba i el que hem fet a partir d'aquí. Ara us explico la part del bacallà. La part del bacallà, nosaltres tenim, aquí els senyors experts del bacallà, tu saps que a part del morro i tot això, hi ha tota una part que és menys doble, que són els retalls. Doncs els retalls, pensant en l'Eudal, que sempre plora perquè tot és blocat, els retalls, no vam dir, ostres, doncs aviam si amb el retall li podem donar la volta. Llavors amb el retall hem fet un tractament amb la gelatina de peix, etc. i la transglutaminasa que dèiem, i hem fet dos productes. Un és el carpaccio de bacallà, que és el que teniu aquí, i després el filet de bacallà reconstituït, que són aquests productes que teniu aquí. Quin avantatge té això? Que podem anar a cocció i no se'ns desbarata tot l'invent, cosa que fins ara teníem problemes. Exactament igual a això que estem fent amb bacallà, ho hem fet amb pollastre, hem fet amb retalls de porc, de carn, de qualsevol tema. Estem fent uns revistecs, que diríem, però que queden molt aparents a un cost molt raonable, no? I després ja, com això pot donar joc a molta inventiva, doncs hem preparat un mixta, que això és una barreja de bacallà i salmó, que de nou el mateix, es pot passar per vella i no es desmunta, i pot donar peu a que els nous cuiners inventin presentacions diferents fetes a base de bacallà. Aquí veureu els productes tal com es fan abans de coure'ls. Això seria el carpaccio de bacallà i aquests són els altres productes a base de bacallà. I si vols deixo perquè parlis de la tonyina. No és tonyina, és salmó. Perdó, del salmó. Aquí tenim les hamburgueses de salmó de Puignau, també les fem de tonyina, avui no l'hem portat. Aquí bàsicament és aprofitar els retalls després de processar el salmó, o sigui, el neteges, tens el llom, tens el retall, no saps què fer-ne, en aquest cas posem les hamburgueses que poden servir per als nens, per introduir més el peix, que ens costa més, i bueno, tenen bastant bona acceptació. Yes.